Què vol dir? No ha millorat gens. I jo li vaig raspar, li vaig fer una raspada, li vaig fins a l'ànima. Li vaig deixar ben buit tot de porqueries. I no ha anat bé. Bé, i doncs, vale, farem una cosa. Que vagi són espases. Sí, l'hospital universitari, sí. Ai, jo que sé, perquè sé d'universitari, jo que sé. Sí, allà de vora darrere, allà on hi havia un poble romà un temps. Però aquí, una cosa, doña Catalina, que no hi vagi pel pont perquè encara no està llevat. És que té com a plorera ara. També he de pensar que és un monstre el que han fet allà. Sí, això. Però li agradarà. Si no se perd, no serà res. Però va, ja fan visites guiades, ja veiàs tu, visites guiades a un hospital. Sí, jo hi aniré quan me toqui, sí. Bueno, venga. Va, què passa? Jo t'ho he dit, que són els pares, és l'ou de tu. Hombre, s'enrotlla aquesta dona. Siguiente. Se puede, don Miquel? Passa-me teva, men. Jo no te vaig enviar son espases. Sí, però no hi ha aquí. En don Miquel només hi ha fletxes i pancartes per tot. Per voltes que fas, el vull per tot, això, hospital. Però no hi ha entrada. Què vol dir? No troben l'entrada i mos han gastat 200.000 euros en publicitat. És igual, si passa per damunt els ponts és el mateix. No hi ha entrada. I per davant els ponts tampoc hi ha entrada. Publicitat n'hi ha moltes fletxes, però entrada no n'hi ha cap, s'han oblidat. Ja, però seu, arreglarem aquí perquè si hem de confiar. Mira, tu encara no m'ho obert, quasi, i ja tenim problemes. Man, què hi ha de nou? Què passa? Es venia per l'assumpte que ell si m'ho han mirat. Què és el que tens? Mateu, que no me'n record. Jo, Miquel, jo li explicaré el que va passar. Jo estava en la filla de boticari. Sí. I justament va venir son pare. Sí. I quan vaig poner, vaig botar per la finestra d'allà per corral, però aquí qui per on arriba, que faci el copot, em va fotre una cartutxada a les coloneres. Déu meu, ho haurem d'arreglar aquí, perquè no sé com ho farem. Mami, com ho tens en això? Però si ja me va fer una revisió, jo ho tenc ple de forat per tot. Sí, però és que ja això ara... Bé, jo crec que el millor, Matabet, seria... amputar. Què dius, don Miquel? Si és l'única que tenc, com anem a fer-te una altra solució? No per entendre. Jo t'enviaré un amic meu. O un especialista, don Miquel? No. Un amic meu que toca fobiol. Ja, perquè vull aprendre a tocar fobiol? No importa aprendre a tocar fobiol. Basta que aprenguis a tapar els forats. I així quan pixis no t'esquitaràs la cara, m'entens? Però, Margarita, per favor... Que sa que vaig. Que no el tornaré a fer, en sèrio. Que sa que vaig. Per favor, per favor, no te'n vais, no me deixis. Per favor. Gaire, això havia de pensar tant. Però no, ara. Margarita. Tu, aquí. Hazme una mujer. Toma. Si no quieres que tenga una mujer, sí. Plánchamelo. Tío Juan, primo Manuel, que se ha cogido la ordeñadora y se la enchufó allá abajo. Le está ordeñando todas las cosas de ahí dentro, de abajo. Manuel, tonto, la ordeñadora mía nueva. La de baja, se la ha cogido y se la ha enchufado allá abajo. ¿Qué hacemos? ¿Cómo le quito? ¿Cómo le paro eso? Esto no se para. Me ha dicho el técnico que hasta los 25 litros no suelta. Joder, qué putada, ¿no? Cariñena. Dígame, mi sargento. ¿Tú sabes que en la ducha los tíos la mitad cantan y la otra mitad se masturba? Oye. Y eso no es lo mejor. ¿Tú sabes qué cantan? Pues yo no sé lo que cantan. Ah, guarro, tú eres de los que te la machacas, ¿eh? Mamá. Mare. Que ni s'ha fet merda. Què diu? No estic cansada de dir-te que has de conversar bé, dona de Déu. Diuen a mi a fer caca. Que no, que s'ha fet merda, que s'ha caigut pel balcó i s'ha fet merda. Ho sap, Miquel. Fa 3 mesos que me tir la dona d'en Matabet. Ara bé, no diguis dos. Me la tir. Cada dissabte anem a sostar el sorrento i raca, raca. I és una passada. Vaya, femella, bona... Pff. No em fotis, tu. Sí. Calla, que ara ve, eh? Perquè de dir, però... Com anem, Mateu? De què xerràveu? Ara xerràvem de femelles. Mireu, la meva dona se'n va cada dissabte a ses amigues i se'l passa coanut. Conta-li el que fas a teva, Miquelet, conta-li. La meva?
la meva gafa i se'n va, i si s'enllata, vamos, és que us ho ha passat de puta mare. I la teva motovetxa fa, la teva? La meva fa coses molt rares. La meva surt el dissabte, se'n va de festa. Quan torna a nostra, se fica dins els quartos, se despulla, se lleva les bragues. I les tiren a xòquen, si tenen aferrades, diu que s'ho ha passat molt bé. No t'ho he dit. Bé, jo me n'he d'anar, que m'esperen. Adéu. Vinga. Adéu, motovet, adéu. Volta. Sí. Recordem de comprar tabac a la tonina, eh? Bé, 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 bé. O tu ja ho saps? Claro, per dalt. Fa temps que ho sé que fumo d'amagat. Eso más famoso que me han dado. Joder, hoy si no me ha dejado ni quitarme el cigarro de la boca, reina. Condena, organización, hombre, organización, me cago en condena. Hombre, 18 días y dos tíos y ya me han dado por culo tres veces. ¿Qué pasa aquí, hombre? Anda, tira pa'lante. Mire, mi sargento, aquí le traigo al Manuel. Mire, mire. Me cago en la leche, Manuel. Sí, parece un cuadro de Van Gogh. Pero es que hoy vengo a poner una denuncia, ¿eh? No vengo a poner nada, porque mire usted cómo me ha puesto la cara la Jenny. ¿La leche? ¿Qué ha pasado? Pues mire usted, mi sargento, que ayer por la noche yo llegué un poquito borracho. Las cosas como son. Y llegué justo a la casa cuando estaban dando las 12 campanadas. Y la mujer con la sartén me dio una por cada campanada. Así me ha dejado la mujer. ¿Habrá escarmentado, Manuel? Vamos, que si escarmentado de a partir de ahora, en vez de venir a las 12 voy a llegar a la 1.